tots i a totes. Eh, primer de tot, gràcies per haver comptat amb mi a, a participar en aquest treball. Vaig tenir la sort de poder participar en l'elaboració del document tècnic de Medi Obert i ara he pogut participar en una de les concrecions d'aquell document tècnic que era abordar el tema de l'avaluació ja amb una qüestió concreta. M'han fet una jugada, ja ho heu vist, en les diapositives heu vist que hi havia un desfasament cronològic entre unes fotografies i unes altres. Jo quan era petit també era més guapo. Uh, crec que és molt interessant la metàfora de l'arbre que, que us ha ensenyat també el, el Miquel, perquè tal com l'ha explicat ell, jo crec que se li pot afegir una nova interpretació, i és que a vegades el que acaba esdevenint un arbre al mig del camí és no qüestionar-se com fem les coses. I l'avaluació, és a dir, l'arbre no és l'avaluació. L'avaluació és posar-se tots junts a bellugar l'arbre. I aquesta és una metàfora complementària que a mi em sembla ben interessant, perquè quan s'aborda el tema de l'avaluació, moltes vegades s'aborda amb reticències. Per què ha de servir l'avaluació? Doncs justament l'avaluació ha de servir per poder millorar, per poder avançar. I per tant, quan ens hi posem tots i totes amb l'avaluació, és només quan podem possibilitar el canvi, com a mínim possibilitar-lo. I em sembla que és una imatge interessant en aquest sentit. Naturalment, si no hi ha participació, això es fa molt més difícil i aleshores sí una avaluació que no és participativa acaba formant part d'aquell arbre travessat al mig del camí. El tema de l'avaluació crec que és especialment interessant en un context com el vostre, en un context educatiu, en medi obert, perquè justament, i començo pel final, l'avaluació és el que ha de possibilitar accions de millora no té sentit plantejar-se l'avaluació des d'un punt de vista participatiu, des d'un punt de vista de la implicació dels propis professionals, si no és per promoure accions de millora. I això que sembla una obvietat no ho és tant, perquè moltes vegades l'avaluació el que ens porta és a escandalitzar-nos, a dramatitzar, a entrar en processos com de, de, de catarsi, que també tenen la seva utilitat, però que no modifiquen la realitat hi ha un risc molt gran d'agafar l'avaluació en un context com el vostre i convertir-lo en una arma que llences cap a algun lloc. Això, des del meu punt de vista, és poc productiu. Jo crec que l'avaluació és més interessant plantejar-se-la en la mesura d'explorar què fem i com ho fem i a partir d'aquí plantejar-nos el sí dels propis equips què podem fer per modificar aquestes condicions. Naturalment que s'ha de seguir exigint millors condicions, naturalment que s'ha de treballar perquè es dignifiqui encara més o perquè es dignifiqui més eh, el, el treball que es fa a medi obert, però això és complementari al que planteja una avaluació participativa d'aquest tipus. L'avaluació ha de partir naturalment de les necessitats, però situades en un context. I quan tu parteixes d'unes necessitats sense tenir en compte el context, o quan només tens en compte el context sense tenir en compte les necessitats, aquests processos es desvirtuen i no serveixen de gaire. Jo crec que l'equip, la comunitat de pràctica de Medi Obert, va fer un esforç notable en aquest sentit, de buscar quines eren les necessitats, què era el que més preocupava, el Miquel s'hi ha referit fa un moment, interessaven les condicions de treball, clar que sí, interessaven els processos de treball i dintre dels processos de treball interessava especialment l'entrevista com un dels processos de treball genuïns del vostre context que preocupa i que interessa. Clar, si tu vols fer un procés d'avaluació has de recollir informació perquè sense informació no hi ha avaluació possible sense algun tipus d'evidència. Les evidències podien ser quantitatives o qualitatives nosaltres vam optar en aquest procés de treball per buscar evidències més aviat qualitatives, tot i que després algunes coses s'han quantificat, i ara les explicaran el Quim i la Cati, però buscàvem molt la vostra percepció sobre les condicions de treball. Quan vosaltres declareu que dediqueu tant de temps a una activitat o a una altra, això no és ben bé objectiu. A ningú va amb el cronòmetre mesurant quant de temps dedica cada cosa. Però al final el que és important és com la gent percep les seves condicions de treball. Perquè si la percepció no és positiva, les condicions de treball es, es viuen malament. I per tant, els processos de treball i la satisfacció professional té risc de deteriorar-se. Per tant, cal recollir i enregistrar informació. I en aquest procés, sortosament, s'ha pogut recollir i enregistrar informació molta informació. Perquè si no s'enregistra la informació, la memòria també juga males passades i, per tant, tampoc serveix de gaire tenir informació que s'esvaeix o es distorsiona amb el temps perquè cadascú recorda el que recorda. A partir d'aquesta informació, d'aquest registre d'informació, naturalment, si parlem d'avaluació, cal emetre judicis de valor i és a partir dels judicis de valor que podem, d'alguna manera, pensar què podríem millorar. Però vull insistir en aquesta idea que el que presentarem en aquesta jornada final interpel·la fonamentalment els equips, naturalment també al servei i naturalment també a la direcció general, clar que sí. Però que en aquest cas nosaltres volíem especialment inspirar o interpel·lar els propis equips, perquè pensin de quina manera a la llum d'aquesta informació, d'aquestes dades, d'aquestes evidències, els equips es poden plantejar com fer millor la feina, com intentar millorar una mica la pròpia feina. I aquesta era la idea. Epa. El Miquel ja us ho ha explicat, la comunitat de pràctica va quedar configurada per nou tècnics i tècniques dels diferents equips de medi obert de Catalunya. Una d'aquestes persones, el Miquel, feia de coordinador i jo que feia d'assessor extern. A més a més, vam comptar, i aquí hi ha tres fotografies que surten a la pàgina del centre d'estudis, vam comptar amb aquella jornada oberta, participativa, en la qual moltes de les persones que esteu avui aquí hi vau poder participar. Nosaltres creiem que era important buscar aquesta dimensió participativa en el procés avaluatiu, com us deia des del principi. I aquí vull aclarir una altra cosa també. Aquesta, aquesta comunitat de pràctica, d'alguna manera, incorporava sensibilitats molt diverses, perquè venien persones dels diferents territoris, però no vol dir que vinguessin com a representants de... Perquè a vegades un pensa, bueno, la cop el que hagués hagut de fer és consultar molt més moltes coses. No era la missió del grup de treball. I per tant vam definir un procés de treball en el qual les sensibilitats hi eren, clar que hi eren. Són persones molt diferents les que han participat en el grup en perspectives i sensibilitats molt diferents. Però l'objectiu d'un grup de treball és treballar. I això és el que crec jo que vam fer. No? Treballar a partir de la participació de tothom, naturalment, del diàleg permanent, el procés de treball fins que vam definir aquell esquema primer dibuixat eh, amb una pissarra de, de paper i després en un esquema més, més acurat, va ser el resultat de moltes discussions primer. Perquè quan un parla de la feina que un fa, cadascú la viu d'una manera diferent, cadascú la veu d'una manera diferent. I el primer que havíem de fer és, què volem avaluar, clarifiquem quin és l'objecte d'avaluació. En el document tècnic de Medi Obert ja parlava d'algunes d'aquestes qüestions i situava el tema de les condicions de treball el tema dels processos de treball un altre tema que en algun moment serà interessant també abordar és el tema dels resultats del treball sempre des del meu punt de vista des d'aquesta visió de les opcions de millora què podem fer a partir d'aquesta informació per millorar la nostra feina quina part pot arribar a dependre de nosaltres I insisteixo que també hi ha una part institucional eh, que també s'ha de considerar però jo crec que l'interessant en aquests processos és començar pel que depèn d'un perquè és el que pot arribar a donar més satisfacció aquest diàleg i aquest debat també, perquè a vegades no hi havia punts de coincidència, havia de donar lloc a decisions de consens. I aquestes decisions són les que van acabar doncs, produint un procés de treball i uns resultats. Clar, partíem del document de medi obert. Aquest document de medi obert, insisteixo, que ja situava algunes de les qüestions. I dintre d'aquestes qüestions, doncs, la comunitat de pràctica va considerar, fruit d'aquestes diferents sensibilitats, que hi havia dos aspectes que era interessant avaluar. Una era el de les condicions de treball, com ja he dit, i l'altra, la qüestió dels processos de treball, però amb un esment específic a l'entrevista. Bé, torno a posar aquí la idea de que aquests dos temes es volien avaluar des de la perspectiva de quins elements podrem millorar des dels propis equips. Perquè hi ha una altra visió del tema que és, avaluem això i amb això fem una declaració que enviarem al servei i a la direcció general i al... El... Bé, és una altra opció, però aquesta opció en marcs tan regulats com el de la justícia en aquest cas és una opció molt més lenta, un, i potencialment més frustrant, en primer lloc perquè és molt més lenta. Jo crec que això no empodera els equips, ja està bé quan es reuneix un col·lectiu professional fer catarsi de les mancances, dels problemes, de les dificultats, de les sensibilitats o manques de sensibilitats, això està perfecte. Però jo crec que empodera molt els equips i els dona molta credibilitat començar pensant en quins elements es poden millorar a partir de la pròpia reflexió. No? Aquest era el desafiament. Sobre les condicions de treball, doncs, s'havia de buscar algun sistema d'operativitzar, de concretar una mica aquesta qüestió de les condicions de treball. I van aparèixer doncs, aquests diferents elements que configuren el parer de la COP les diferents condicions de treball. La gestió tècnica del cas, la intervenció directa amb el jove, els recursos externs, el treball en equip, els desplaçaments, les tasques administratives i la formació dels professionals. Les condicions de treball afecten a totes aquestes qüestions. Per abordar això, ja sabeu, perquè moltes de vosaltres i molts de vosaltres veu respondre, es va elaborar un qüestionari i, com ja ha dit també el Miquel, doncs va tenir una participació més que notable. 67 persones d'un col·lectiu de 74 van respondre al qüestionari i, per tant, ens van proporcionar molts elements per veure quina era la vostra percepció sobre aquestes condicions de treball. Ja sabeu que se us va preguntar sobre quin percentatge del dos de temps professional dedicàveu a aquestes diferents qüestions i quina valoració en fèieu de la utilitat i la de la satisfacció respecte a la dedicació a aquestes qüestions. Clar, són percepcions, però quan és tot el col·lectiu el que percep les coses, home, aquesta informació té valor. Té valor. Ai, ara. Respecte als processos de treball, en relació a l'entrevista, es van buscar quatre grans idees. En primer lloc, intentar identificar quines eren les tècniques més eficaces que utilitzeu vosaltres en aquests processos d'entrevista. En segon lloc, altres aspectes que no, d'alguna manera, no teniu previstes, però que us ajuden a desenvolupar l'entrevista. L'anàlisi del que s'anomenen els incidents crítics i les anècdotes ajuda molt a optimitzar la feina. Quines coses passen a l'entrevista que no havíem previst, però que finalment han optimitzat aquelles entrevistes. Home, en la mesura que les puguem anar identificant, doncs podem anar enriquint i millorant aquesta estratègia, perquè és, insisteixo, una de les estratègies nuclears a partir de les quals pivota bona part de la vostra feina i és, el, a més a més, el que dona sentit a la vostra feina. De fet, moltes de les altres tasques les podríem definir com a tasques optimitzadores d'aquesta feina. En tercer lloc, quines propostes sorgeixen del propi col·lectiu per afrontar les dificultats més freqüents. Clara les entrevistes són un marc interactiu, dinàmic, canviant, que dona lloc a moltes situacions difícils, eh, algunes de les quals teniu identificades, i per tant, de quina manera podem incloure noves estratègies per afrontar les dificultats. Aquesta dinàmica de compartir coneixement és tremendament productiva perquè un professional o una professional al llarg de la seva carrera professional clar que va incorporant noves estratègies, fruit de l'experiència, fruit de la reflexió, fruit de la formació, però això es dispara i es potencia moltíssim si en aquest procés les persones dialoguen, si en aquest procés les persones comparteixen no només allò que els funciona bé, allò que saben, sinó també les dificultats que tenen i allò que no els hi funciona, aquestes preguntes ens van permetre dues coses. D'una banda, recollir molta informació sobre en què consisteixen les vostres entrevistes, quin és el procés de treball que vosaltres seguiu en relació a aquesta estratègia, però a més a més ens va permetre una altra cosa que jo crec que dona molta riquesa al document final que s'ha elaborat, que és la recopilació de més de 60 microcasos. L'estratègia aquesta o el recurs del microcas crec que des del punt de vista de la millora continuada d'una professió és molt útil, perquè els microcasos són petits relats, la Cati us en, us en llegirà algun i després en el document que tindreu a la vostra disposició doncs en trobareu més de 60. Els microcasos són relats molt curtets d'estratègies que funcionen, d'estratègies que el propi col·lectiu, vosaltres, les persones que veu participar després en entrevistes més en profunditat que algunes de les persones del COP us van fer, Estratègies que us ajuden a a fer front a, a situacions difícils o estratègies que considereu molt útils. Un microcas és un relat necessàriament molt breu i necessàriament incomplert, però aquesta és la seva potència. No és una recepta. sinó és una invitació a inspirar-se a partir d'estratègies que utilitzeu vosaltres. És una invitació a pensar que a partir d'aquella idea, vosaltres en podeu generar d'altres. I jo crec que això és molt ric en un context professional. Perquè no es tracta de dir-li a una altra persona com ha de fer les coses, sinó que de compartir com les fem ens surten noves possibilitats de millora. I aquesta era una mica la idea que perseguia aquesta qüestió. En conjunt, per tant, vam tenir una informació qualitativa, jo crec que de valor, respecte a les condicions de treball i respecte als processos de treball. Són dos quarts menys dos minuts. Fem una pausa, tal com diu el programa, i després la Cata i el Kim us explicaran els resultats finals del procés. Gràcies.